Això és Sants Montjuïc, el districte més gran de Barcelona. Aquí viuen 185.000 persones, repartides en 8 barris, persones amb els seus anhels, amb les seves ganes de construir el seu projecte de vida i, evidentment, actualment preocupades amb la situació de crisi econòmica i social que estem visquent. Som un districte amb un teixit associatiu i unes xarxes de suport veïnal brutals. I també som el districte de la Rambleta del Poble Sec, del carrer comercial més llarg d'Europa, de la muntanya de Montjuïc, de museus, de cultura. Som un districte en què hi ha de tot. Però Sants Montjuïc té moltes dificultats i reptes per superar. Té manca d'habitatge públic, té una manca de manteniment dels seus espais i també té greus problemes de mobilitat entre els seus barris que fan que no pugui lluir el seu potencial al 100%. I Sants Montjuïc també té un gran equip de consellers i conselleres. Tot l'equip d'Esquerra Sants Montjuïc estem molt orgullosos del que hem aconseguit pels nostres barris amb els pressupostos del 2021. Com el futur carril bici de la Gran Via, que anirà fora la vorera, des d'aquí, plaça Espanya, fins a plaça Cerdà. També hem aconseguit 1,6 milions d'euros per la compra de locals comercials buits, que permetrà dinamitzar el comerç de proximitat als barris de Poble Sec, de la Marina i de Sant Centre. El comerç local necessita més suport que mai i mesures com aquestes ens ajuden a tirar endavant. A l'Avinguda Madrid hem impulsat la pacificació integral entre els carrers de Sants i plaça del Centre. Amb aquesta pacificació aconseguirem més espai pels vianants ampliant voreres, instal·larem un carril bici, reduirem carrils de circulació i adaptarem l'arbrat i l'enllumenat. Més de 3 milions d'euros que serviran per activar inversions en els nostres barris. És el meu compromís personal i de tots els consellers i conselleres d'Esquerra Sants Montjuïc. Ser útils a vosaltres i a Barcelona.